juga Jelsic, quan ja ha recuperat l'home que tenia esclòs al conjunt del Celi. I una altra bona aturada de Thomas Svensson davant el llançament d'Estefanovic. El contracop, la passada cap a Antonio Carlos Ortega i el gol d'Antonio Carlos Ortega. És l'èxtasi al Palau Blaugrana. Queden moltíssims minuts, però li està posant les coses gairebé impossible al conjunt del Celi, l'equip barcelonista. Veiem que l'Ortega ha corregut molt bé el contraatac, però s'ha ficat a la línia de 6 metres i ha pogut rebre la pilota amb segona olesada i d'aquesta manera materialitza el gol.